nens i nenes, com esteu? Bé! I vosaltres, mestres, que no ens saludeu? Hola, bon dia! Aquest any serà diferent. I ben segur que portarà tota la gent. Un bon carnaval entre tots construirem. I segur que tothom ens divertirem. Una última cosa. Us hem de demanar per aquest prego pugui acabar. Dilluns, bona elegant, haureu d'estar? Dilluns, bona elegant. Corbates, corones o llacets?